apassionats del món del cinema. Així es defineixen la colla que veiem, tots coneixedors del documental 6 històries més una, història dels cines de Puçol, elaborat per l'emissora municipal de televisió local. Projeccionistes de professió en algun moment de la seva vida que dimecres 5 d'octubre protagonitzaren una trobada a la nostra població convocada pel projeccionista local Ramon Sánchez Salt. El señor Antonio ha venido expresamente de un pueblo de Granada a visitarme por el tema. Entrando en internet nos conocimos, hemos hecho muy buena amistad, aparte de compañeros también todos del mundo de los cines, proyeccionistas, y tuvo el gusto de darme estas fotografías. Ha puesto aquí en la película Cinema Paradiso que yo soy el Alfredo y el Totó abajo, y un título de operador de la Junta de Andalucía. Yo pues muy agradecido y muy contento por los detalles. Junt amb el seu homòleg granadí, Ramon va estar acompanyat també en la jornada de visita cinèfila per Puçol per joves projeccionistes vinguts de Catadau, Carlet, Vinalesa i València. La trobada de projeccionistes comença per la casa, l'edifici municipal de la televisió, on Ramon ens explicava tots els detalls de l'activitat. Inici triat, donat que el documental audiovisual, amb l'ajuda de les xarxes socials, fou en certa manera el promotor de la jornada. Se contactaven per internet per el tema del documental, entré en una pàgina de projeccionistes de cine, són molts companys els que se coneguen per este mitjà. Entonces, pues ara que ha pogut tindre els dies de vacances, ha volgut expressament vindre d'este poble de Granada, de Huetor-Tàjar, a conèixer expressament on se feu el documental i parlar de coses antigues, diguem, del poble, dels cines que n'hi havia, els operadors, com se feia el cine. Entonces, i al mateix temps he volgut arropar-lo en uns companys també, que són també projeccionistes de cine de per si de la zona de València, i passar un matí ara visitant el cine el més emblemàtic d'aquí del poble, que és la Casa Social, que tots coneguem, i passar un matí ameno i a gust entre tots i comentar coses del cine. El tema documental han vist tots també identificats d'alguna manera en el documental. Aquest documental, en realitat, està veient-se en tota Espanya, està veient-se també en Argentina i està veient-se per molts puestos. Y me habló de su documental. Yo estaba también preparando, bueno, no como el suyo, pero un pequeño montaje de un pueblo que hay, de un cine que hay en mi pueblo, que está cerrado, lleva cerrado muchos años. A raíz de eso, conectamos bien, nos llevamos bien, nos hicimos muy amigos. Me mandó su documental para que lo hubiéramos visto con más calidad en un DVD. Me gustó mucho y me lió para que viniera y conociera Puçol. Y de primera mano lo que fue los 6 cines que había aquí. Me está enseñando en estos días que estoy aquí donde proyectaba, cómo lo hacía, y bueno, y estoy disfrutando mucho del pueblo. Me gusta mucho Puçol, está muy bien, y su ambiente, su gente, muy agradable. Són peça fonamental. Jo crec que és molt important fer pedagogia, que les noves generacions que no han viscut com funcionava el cine fins ara en el 35 mm amb l'avanç imparable, totalment imparable dels recursos digitals, jo crec que és molt important i documentals com el de la televisió de Puçol, de 6 històries més una, contribueix a fer aquest tipus de pedagogia sobre què és el cine i com funciona el cine per dins, i a més conservar tot aquest patrimoni de cinemes, d'històries com la de Ramon. Hi ha 3 operadors que han treballat en una cabina, un treball molt sofrit, passant fred, passant calor, passant nervis, superant les dificultats tècniques, i jo crec que és una labor impagable totalment.
Visita per la televisió local en la que Antonio López Milla, el director tècnic, en la sala de realitzacions els va detallar l'evolució en la configuració tècnica de la televisió local en els seus 25 anys de trajectòria, les característiques tecnològiques i com han anat condicionant l'evolució dels equips de l'emissora municipal. Recorregut per les instal·lacions que seguia el plató de la televisió de Puçol, amb l'explicació de la programació i els diferents espais físics on es graven els programes atenent al seu contingut. Reflexions sobre els avanços audiovisuals, les innovacions del sector i les mecanitzacions de les tasques dels operadors sobre les que els projeccionistes anaven establint paral·lelismes professionals. Visita per l'emissora que ja en la primera planta, després de les salutacions a la gerent Ana Maria Gómez Pimpollo, es centrava en conèixer de primera mà el treball diari dels tècnics de la televisió local i el funcionament de la web televisió. Te dice los 10 vídeos más vistos, que justamente en los 10 vídeos más vistos está Historias de Cines de Puçol. Es que Ramón ha hecho una labor de difusión. Eso es cierto. Impagable. Es una pestaña muy importante, los 10 últimos vídeos subidos significa que no tienes que mirarte toda la programación, simplemente tal. Bueno, o cualquiera que entre, o sea, el botón de red directamente te saca una pantalla ¿dónde quieres grabarlo? Y te lo graban en P4, o sea, directamente lo metes en negro y te haces un DVD. La compresión que se suele utilizar es a 700, que està bastant bien. Reflexions sobre els avanços lligats a la revolució d'internet que en els darrers 10 anys han accelerat els canvis del públic pel que fa al seu consum audiovisual, bé siga de cinema o de televisió. Raonaments extrets de l'anàlisi dels visitants en el darrer mes de la web de la televisió de Puçol. Yuri, Juan, Jordi, Javier i Antonio gaudiren gràcies a Ramon Sal d'un dia de cine al voltant de la tasca de la projecció cinematogràfica, que per a ell suposa molt més que una professió. Ramón pues nos organizó esta quedada, hemos estado almorzando y hemos estado hablando de lo que era el cine antes, a lo que va derivando, el cine digital, por desgracia, por suerte, eso ya no es el futuro, es el presente. Y bueno, pues es un placer, porque no es normal o no es muy común que nos juntemos 7 o 8 operadores a hablar de cine, y de cine 35 milímetros, pues menos todavía. Hoy día hay gente joven que no lo vive, no vive el cine como lo vivimos nosotros, son más de cine digital, bueno, no es otro pasacintas, nosotros decimos pasacintas, que no lo llevan dentro, no lo han vivido, ¿no? Yo también soy un operador joven, reciente, yo llevo 10 años de operador, no llevo más. Pero yo parece que me he criado toda la vida en esto. Me ha gustado mucho, he investigado mucho, he visto mucho y era mi vocación. Aunque ha sido tardía, pero realmente era mi vocación. Jo vaig començar treballant en una cabina de cine als 16 anys i la meva passió sempre ha sigut la cinematografia en general, no? I el món de l'exhibició particularment. Des de xicotet en casa sempre he vist maquinària cinematogràfica, bobines, pel·lícules, rotllos, i bueno, en aquells que ara tinc 22 anys, estic acabant la carrera de ciència política, però al mateix temps, a més de dedicar-me al món de l'exhibició cinematogràfica, tinc un xicotet hobby, xicotet per no dir gran hobby, que és conservar tota aquella maquinària cinematogràfica que ha sigut fabricada en este país i més concretament a la ciutat de València o voltants. A la Casa de Cultura de Puçol seguien les visites on el gerent de la Fundació Cultural, José María García, els va explicar la dinàmica de projeccions en el cinema municipal. Visita al Saló d'Actes de l'Auditori Cultural Puçolenc, on també pogueren curiosejar en la cabina de projeccions entre les explicacions i anècdotes contades pels puçolencs. Pues Antonio, aquí también he proyectado cine. O sea que por Navidades, hace unos 7 o 8 años, también había unos chiquitos aquí haciendo cine y eran Navidades, eran festivos y por lo visto, pues claro, los jóvenes querían salir. Y también estuve aquí pues 8 o 10 días también proyectando cine aquí. O sea que no es nuevo la cabina esta, para mí no es nueva. O sea, pero es una cabina que está muy bien, ¿eh? La cabina. Y la proyección pues es un crono, es un proyector que lo conozco muy bien, simplemente que antes teníamos los carbones, ahora tenemos la lámpara. Antes lo teníamos por rollos, ahora nos viene todo en un rollo. Antes teníamos que se nos rompían las películas, ahora no se rompen. Teníamos que rascar o empalmar con acetona, ahora tenemos una máquina, una empalmadora. O sea que es muy distinto, es el mismo. Y es un buen crono y muy familiar por todo, porque Projection es mundial. Projection es mundial. Además de Valencia. Aquí está, sí, de Valencia, pero está muy bien.
Maquinària d'exhibició de cinema que desperta l'interès dels visitants, qui rememoraven l'època en què València era considerada una de les ciutats més importants en quant a fabricació de maquinària cinematogràfica i accessoris es refereix. Hem tingut cases com Projection, que és l'única que subsisteix a dia d'ara, Belloc, que fabricava en el carrer Marvà, Suministros Cinematográficos Astoria, Mallafot, i tinc una il·lusió en recuperar tota aquesta màquina cinematogràfica que al llarg dels anys, perquè cinemes que han tancat i tal, s'han acabat perdent, i jo crec que és molt important no solament recuperar el patrimoni fílmic, que les filmoteques ocupen grans recursos en mantindre i conservar, no recuperar solament el patrimoni fílmic, sinó el patrimoni cinematogràfic industrial, que són totes aquestes màquines i accessoris que s'han fabricat en aquest país, en aquesta comunitat o en la ciutat de València, que s'han anat perdent i que no hi hauria que perdre perquè formen part del nostre patrimoni cinematogràfic. Comitiva dels projeccionistes que de la Casa de Cultura es dirigia rumb al casc antic. Passejant i admirant les cases antigues de Puçol, arribaren al carrer dels Horts, perquè la parada obligada en la trobada, com no podia ser d'altra forma, era la Casa Social, seu d'un dels cinemes més emblemàtics de la població. Casa Social que, tot i les transformacions patides en el darrer mig segle, conserva encara l'essència del cinema que va albergar i que funcionà a Puçol fins a l'inici dels anys 80, edifici que deixa bocabadats els visitants convidats en recórrer les seues instal·lacions. Es una pena que sí tenga... Vale, a otra escala. Suena. Esa música me sonaba de una película. Esto es electrosinfónico. La antigua cabina de transformación. ¿Para qué bien? ¿La filmamos ahora? Electrosinfónica era una empresa donde trabajaba muy poca gente, trabajaban 4 o 5 personas. O sea, bueno, esto es más o menos lo que se ha podido reconstruir de la historia de Electrosinfónica. Electrosinfónica era una empresa valenciana donde trabajaban, esto es valenciano, donde trabajaban Juan Bronchal y Paco Lafuente. Juan Bronchal y Paco Lafuente fueron los posteriores fundadores de Projection, que todavía sigue fabricando y comercializando máquinas cinematográficas. Entonces el dueño de Electrosinfónica, supuestamente, y todo esto hablando más o menos desde la suposición, vendió Electrosinfónica a Juan Bronchal y a Paco Lafuente, que posteriormente refundaron la empresa bajo la marca de Proyección y Sonido, acrónimo Projection. Y yo conocí la marca porque personas me han ido contando diferentes versiones, pero jamás había visto un aparato de Electrosinfónica. Y esto es Electrosinfónica, tío, cerrado con... Mira, el Picú también está ahí. El Picú de... Dale. ¿No? Pues yo no estoy viendo aquí. Sí, pero esta es lo que me hace falta, esta es lo que no tengo.
a distribuidoras que ya no existen ya. De esta parte es lo que tienen. Tipo un red de capçaleres. Dipenfa, impressió Ronalba, els films. Té els films? Sí,